tarda havia quedat amb una noia, una primera cita, i anàvem cap a un lloc a prendre alguna cosa, i just vam passar davant de l'hospital i li vaig dir: et fa res si paro a donar sang un moment? I bueno, es va quedar una mica sobtada, però va dir: no, doncs mira, jo així potser també en dono. Hi ha una part una mica egoista que penso que segurament jo un dia necessiti sang o plasma o plaquetes o alguna cosa. I espero que el dia, quan arribi aquest dia, hi hagi de tot. Hola, bon dia. Què veniu a donar sang? Cap al 2001 així vaig començar a ser donant de mèdula, que és una cosa molt fàcil, realment és una petita extracció i entres en un banc i algun dia, segurament mai et truquen perquè és molt difícil trobar alguna cosa compatible, però jo vaig tenir l'experiència que després, cap a l'any 2008, una germana meva va necessitar un trasplantament. I en aquell moment vaig sentir lo important que era aquest petit gest que és ser donant de mèdula. Si tots donéssim l'1% del nostre temps a ajudar els altres, el món seria molt diferent. I donar sang realment és algo molt ràpid. Jo tinc una mica de por les agulles i cada vegada més, però bueno, el que faig és aviso que tinc por, se'n riuen, em fan la punxada, que són uns segons, però sempre penso en el que estic ajudant i sempre penso que algun dia jo necessito aquesta sang o aquest plasma o aquestes plaquetes, i el dia que ho necessiti segurament el que menys em preocuparà serà la punxada.